L'Ajuntament de Tortosa portarà a aprovació al ple ordinari d'aquest dilluns el text refós i la modificació de l'ordenança municipal reguladora de tinença d'animals de companyia per tal que les deposicions fecals d'animals a la via pública i les possibles molèsties als veïns es consideren faltes lleus en lloc de greus. La tinent d'alcalde d'Urbanisme, Meritxell Roger, ha explicat que aquestes modificacions permetran agilitzar el procés sancionador amb unes multes que redueixen dels 2.000 euros com a màxim als 400 euros. Roger ha remarcat que l'Ajuntament de Tortosa té un compromís ferm de sancionar els propietaris d'animals que molesten els veïns, però ha explicat que fins ara no s'havien aplicat les sancions previstes a l'ordenança reguladora de la tinença d'animals de companyia perquè la quantia de les multes era molt elevada pel tipus d'infracció que realitzava. La portaveu de Convergència i Unió, però, ha assegurat que a partir de l'entrada en vigor del text refós, les sancions es començaran a aplicar per posar ordre i donar resposta a les reclamacions dels veïns. Hi ha dues infraccions que les considerem expressament, que són el fet d'embrutar les vies públiques i qualsevol lloc destinat al trànsit o l'esbarjo de persones amb deposicions fecals d'animals de companyia o les freqüents molèsties als veïns, se consideren faltes lleus, de manera que podrem sancionar, la sanció que suposa aquesta falta greu lleu és de 100 a 400 euros. ¿Vale? Això que suposa? Que l'Ajuntament de Tortosa té un compromís ferm, i ho anem a posar en funcionament, de sancionar aquelles persones que tenen animals i que estan embrutant la via pública o estan ocasionant molèsties als veïns. Per tant, hi ha instruccions clares que a partir de l'entrada en vigor d'aquest text refós se puguen portar a terme aquestes sancions per tal de posar una mica d'ordre. Sabeu que és un dels temes que també se'ns ha reclamat molt, sobretot des de les associacions de veïns, el tema de la neteja a partir de les deposicions d'animals que s'efectuen molt pels carrers i que per tant entenem que és la manera de que imposant una sanció suposem que també s'acabarà posant ordre, ja que veiem que amb campanyes i tal doncs no servirà. La nova normativa remet a la Llei de Protecció dels Animals i s'inclourà a la nova ordenança de civisme. D'altra banda, en el ple ordinari d'aquest juliol també es portarà a aprovació la sol·licitud al Govern de la Generalitat de la Creu de Sant Jordi al Col·legi de la Mercè de Tortosa, que enguany ha celebrat el seu 160 aniversari, i es proposarà la inscripció a l'inventari de béns dels immobles adquirits pel municipi. També es portarà a aprovació una proposta per a impulsar la creació d'un consorci per a la gestió d'espais d'interès natural a les serres de Cardó el Boix, del qual en formaria en part Benifallet, Rasquera, El Perelló, Tivenys, Tortosa i el Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, en el ple ordinari d'aquest mes es debatrà una moció del grup municipal del PSC sobre l'accés als mitjans de comunicació municipals de tots els grups de la corporació. El portaveu del PSC, Joan Sabater, ha explicat que la moció insta al govern municipal a elaborar un reglament per facilitar la participació equànime de tots els grups municipals als mitjans municipals, concretament a la web i al butlletí electrònic. Sabater ha denunciat que s'està utilitzant una eina de promoció del municipi, com és la web de l'Ajuntament, com a eina d'erosió política de l'oposició. El portaveu socialista ha remarcat que aquesta situació mostra la prepotència i l'abús de poder de l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, i ha recordat que el grup municipal del PSC compta amb una tercera part de la corporació. És possible que algun membre del govern digui, escolta, vostè ha estat alcalde de Tortosa 8 anys i no ho ha fet, no? Ja ho sabem, aquesta. S'hagués pogut fer, mai ningú no ho va demanar. Però entenem que no va ser necessari perquè la nostra demanda ve arran d'una situació de discriminació real. En el moment en què entrem en utilitzar el web municipal per fer referència a l'activitat política i, a més, inclou crítiques de l'oposició, és legítim que els grups que avui estem a l'oposició reclaméssim el dret de poder-hi participar. Ho hem fet, hem demanat que se'ns incloguin les notes de premsa, simplement això, i se'ns ha dit que no. Per tant, ara el que demanem és que es compleixi la llei. La llei preveu que es regule via reglament i el que demanem és que el ple aprove redactar aquest reglament. Pensem que és d'estricta justícia i l'altre és un abús de poder, una vegada més, un abús de la prepotència a la que ens té acostumats el senyor Bel des de que és alcalde de Tortosa, que es fa la normativa a la seva mida. El grup municipal socialista també porta a debat una moció de rebuig a la directiva europea d'estendre la jornada laboral setmanal i ha avançat que donaran suport a les mocions d'iniciativa per a la celebració d'acolliments civils i la creació del corresponent registre i per a la creació de la vegueria de les Terres de l'Ebre.